preparatius del 50è aniversari de l'acabament de la Segona Guerra Mundial s'haguessin parat de sobte i les teles que s'havien de convertir en banderetes i en domassos s'haurien d'haver guardat en capses plenes del campo. Les flors destinades per a les colònies commemoratives enviades al dissecador. Quan els obusos esclaten sense permís als carrers de Sagres, quan els poliesportius croates serveixen de camp de concentració als eslavonis d'origen serbi, recordant que hi ha pendents 1 i 1000 guerres als Balcans més enllà de la tragèdia bòsnia. Cal pensar que la Segona Guerra Mundial, aquell mort que es va voler enterrar a Potsdam, només va ser hivernada per la Guerra Freda i des de fa 4 anys ha reviscolat al vell mig d'Europa. S'erigeixen líders que saben moure els fils del recel històric i de l'odi banyat en sang antiga. Es pot pensar en les causes econòmiques com a base de conflictes, però sense menysprear les implicacions entre geopolítica i riquesa, cal donar rellevància a les estructures militaritzades dels agressors i a les seves propagandes bel·licoses, amb unes lectures grandiloqüents i acrítiques de la història i plenes de valors castrenses. És contra aquesta cultura militaritzant, contra els valors i les justificacions de l'armamentisme i contra els modus operandi de les casernes que treballem en aquest programa. Així també es fa des de l'educació per la pau, des dels estudis sobre conflictes, des de l'àmbit polític, des dels moviments d'insubmissió i d'objecció. I ara, en aquest període de les declaracions de renda, també es pot contribuir a construir mecanismes de pau. El moviment per l'objecció fiscal ens invita a desarmar els nostres impostos i a invertir en solidaritat. És una oportunitat per a fer que la nostra sigui una declaració de principis. Se trata de los desertores del ejército alemán. Más de 20.000 soldados fueron condenados a muerte por los tribunales militares. Y estas sentencias siguen sin ser impugnadas. Estos soldados siguen siendo considerados unos cobardes. Pero, ¿no fueron ellos los verdaderos héroes de la guerra? Tuvieron el valor de negarse a cometer el acto criminal. Tuvieron la grandeza de mostrar miedo. No siguieron ciegamente cualquier orden. Su virtud se llamó desobediencia. Y porque ellos, que supieron decir bravamente que no, siguen siendo un ejemplo aún hoy, debería hacérseles al fin justicia con un retraso de 50 años. No podría haber mejor ocasión que las inminentes solemnidades en mi país y en el suyo. Espero que coincida usted conmigo, sobre todo porque supongo que la exigencia de rehabilitación de los llamados desertores también se hará oír en Japón. És una carta de Gurten Grass a Kensaburo Oe, últim Premi Nobel. Així, avui aquí volem celebrar el 50 aniversari del final de la Segona Guerra Mundial.
Salutacions especialment a tots els incondicionals del programa Música per la Pau que us acompanya un dijous més. Els responsables del programa som els habituals. El Romà Soler, que ja l'heu sentit, el Pep Anton Clua, el qual també ens ha llegit un fragment d'un escrit del senyor Gunter, jo mateix, Martí Pineda, i els controls, en Joan Maria Bertran. El programa d'avui, contra el que és habitual, serà pluritemàtic. Parlarem de l'objecció fiscal, també parlarem de la situació a l'ex-Iugoslàvia, com sabeu les coses s'han complicat una vegada més, i també us volem informar de determinats actes que creiem que poden ser interessants. Començarem per l'objecció fiscal. Ens sembla interessant parlar avui de l'objecció fiscal perquè ja ha començat el termini de presentació de les declaracions de renta d'aquest any, de l'any passat, l'any 94, i pensem que és un bon moment per reflexionar sobre com volem que sigui utilitzada la nostra contribució econòmica a l'Estat, especialment pel que fa a finalitats com el manteniment de l'exèrcit i de més. Per endinsar-nos en el tema, tenim avui amb nosaltres Pili Romera i Jordi Navarro, que són objectors fiscals i coneixen bé el tema. Bueno, per situar una mica el tema, la pregunta que hem de fer necessàriament és que ens expliqueu una mica què és l'objecció fiscal. Bé, l'objecció fiscal és desgravar una part, diguéssim, la part que aniria destinada a armament, a exèrcit i altres tipus de militarisme de l'Estat. Sabem que quan fem la nostra declaració uns tants % determinats van a diferents parts, doncs educació, sanitat, i una part important va a la qüestió militar. Llavors els objectors fiscals el que fem és treure aquests diners que entenem que anirien destinats a aquest tema, no? Ho fem hi ha dues modalitats. La gent que calcula el tant per cent exacte que l'any anterior es va destinar al tema aquest de militarisme, i últimament, ja fa 3 anys, el que fem és fer una quota fixa, perquè entenem que és un moviment més simbòlic que una altra cosa, i llavors traiem una part d'aquests impostos. El que fem és donar aquests diners que haurien d'anar destinats a armament a una entitat, a una ONG o una entitat solidària. Fem una instància a Hisenda dient que ens fem objectors fiscals perquè ho sàpiguen, que volem que recullin en les declaracions de renta, igual que fica, si vols donar-ho a l'església o a altres fins socials, un apartat que digui on volem destinar els impostos, si volem que vagin a sanitat, a ensenyament, i no volem que vagin a armament, i diguéssim l'objecció fiscal consistiria bàsicament en això. I llavors adjuntem també un rebut conforme aquells diners no és que no es vulguem donar a l'Estat, sinó que es desviem en una entitat. La quota, ens podríeu dir més o menys quan era l'any passat, l'últim? Ho recordes, ho recordeu? Bé, anava sobre el 5,6. El que passa és que amb el tema dels números hi ha bastanta trampa, perquè sempre es calcula el tema del Ministeri de Defensa, i la veritat és que va baixar una mica. Passa que hi ha altre tipus de despeses, com és, no sé, la Guàrdia Civil o la Policia Nacional o altre tipus de coses que no es calculen des del Ministeri de Defensa. I la quota fixa eren 5.000 pessetes. També dir, si de cas, que l'objecció fiscal com a acció pacifista s'engloba en un moviment molt més ampli on també es contempla el que és l'objecció al servei militar i el que és l'objecció científica. Llavors serien 3 tipus d'objecció dintre del moviment pacifista en sentit ampli, que pretenen manifestar un rebuig al servei militar i a el que és la guerra. I això no anava a preguntar ara, encara que una mica heu contestat, la intenció última i el per què, no tant com hem contestat ja de què és, sinó el per què de l'objecció fiscal dintre de que acabes de dir tu, Pili, una mica dintre de com s'emmarca, no?, de l'objecció a altres nivells. Però podeu explicar una mica més dintre de quin, ideològicament o simbòlic, perquè tu també has dit que és una cosa simbòlica, llavors dintre de què podríeu emmarcar la gent que us feu objectors fiscals? S'emmarcaria dintre d'això del que anomenem antimilitarisme i la cultura per la pau. A vegades hi ha imatges de que el moviment antimilitarista sol treballar contra la mili, no? Llavors entenem que el moviment pacifista és molt més ampli, no? I com deia la Pili, recolleix altres tipus d'objecció, i que igual que hi ha un bloc que és educació per la pau, el tema de desarmar els nostres impostos, és a dir, que l'Estat no ens tregui els diners que van destinats a armament, pensem que també és una bona contribució a aquesta causa, no? Diem que és simbòlic no perquè no serveixi per a res, no? Però sinó perquè
al fons el que fa l'Estat és de tot el que recull pues, destina igual el tant per cent. Per això diem que era simbòlic, no? Que sí que entenem que si tothom ho fes, pues, segurament es podia arribar a això, que igual que, diguem, no? Que repeteixo de l'Església, pues, podíem donar l'opció de que anés al moment o no. Sí, la respuesta del Estado, en aquel caso el Ministerio de Hacienda, quién es, quién ha estado, quién es ahora, porque yo creo que el per qué que preguntar es Tupe Pantón, también responden en el fet de haberse de preguntar al Estado, al Ministeri, què fer amb aquest acte, no? A veure, l'objecció fiscal no està reconeguda i per tant no es contempla en els impresos de la declaració, o sigui, legalment no es pot fer. Ara, des que s'està fent objecció, que és el que ha fet l'Estat. Moltes vegades a mi, per exemple, mai no m'han dit res, o sigui, ha passat totalment desapercebut. Si jo he ingressat els diners, doncs no m'han dit que la meva declaració ha estat feta malament. Altres anys, quan Hisenda m'ha hagut de pagar a mi, jo he reclamat la part d'objecció que jo he entregat a una altra entitat i me l'han pagat. O sigui, i en altres casos el que fa majoritàriament és adjuntar una declaració paral·lela, o sigui, un escrit dient que la teva declaració estava feta malament, que t'havies equivocat, i t'adjunten un model, una còpia, però en el qual no apareix la deducció per objecció fiscal. I llavors reclamen aquests diners amb una sanció. Llavors entrem en tot un procés administratiu de recursos que fins a arribar al Tribunal Suprem per en contra d'això, en contra d'aquesta postura d'Hisenda. El que està clar és que no està reconegut ni en Espanya ni en cap altre dels països on es fa la declaració, l'objecció fiscal. El que sí que s'ha de dir és que no hi ha hagut cap sentència encara del Tribunal Suprem, llavors no hi ha jurisprudència en aquest sentit, i és una mica el que intenta el moviment, no? Vull dir, acompanyar aquests objectors que realment la Hisenda si li fica damunt, demana una multa, anar fent recursos perquè hi hagi alguna sentència i si això generi moviment. Però de moment no hi és. Dir, si de cas, si em permeteu una cosa, dir que en altres països, encara que no és la solució ni la resposta adient, però potser que sigui el primer pas, s'està ja projectes de llei per poder desgravar una part dels diners per a projectes per la pau i la solidaritat. Diem que no és la solució perquè encara així l'Estat continua destinant la mateixa quantitat del pressupost a armaments i a l'exèrcit, però és una manera de començar a pensar que potser hi ha gent que vol destinar part dels seus diners per la pau. La gent que està, que potser no havia sentit mai parlar, que ens està escoltant ara i no havia sentit mai parlar sobre el tema aquest de la possibilitat de fer l'objecció fiscal, de la forma més senzilla i elemental, a veure si ens podríeu explicar quins són els passos primers que ha de donar per poder portar a terme. És molt simple fer l'objecció fiscal. Una persona, una vegada que té finalitzada, acabada la seva declaració, al final, o sigui, l'última pàgina és deduir de la quota líquida ja abans Jordi ha comentat que hi ha dues opcions, o sigui, o deduir el tant per cent corresponent d'aquesta quota líquida o desgravar una quantitat fixa. Com que no hi ha cap apartat que contempli això, doncs el que es fa és un dels apartats que no s'omplen perquè no tenim cap dada a posar en aquest apartat, tatxar aquest apartat i posar amb bolígraf al damunt per objecció fiscal. Sempre tenim en compte que això es faci un apartat a deduir i després de la quota líquida. Amb aquesta declaració, doncs, si a una persona li toca pagar a Hisenda, el que ha de fer és descomptar la quantitat que objecta, ingressar-la a una entitat. Nosaltres cada any proposem entitats, però és molt ample el ventall. Una entitat de solidaritat, per la pau,
Han d'estar reconegudes o poden ser qualsevol? No. O sigui, han de ser d'aquestes que oficialment desgraven, per dir-ho així? No, perquè això és un altre tipus de... Vale, d'acord. El que fem és el que de la Pili. Si normalment fem una assemblea d'objectors fiscals i decidim un parell de projectes i recomanem pues, que els objectors ho donin allí perquè, diguéssim, sigui més eficaç, vull dir que aquella entitat ho noti i cada any anem canviant, però qualsevol objector o objectora pot donar una entitat que vulgui. Llavors, acabem per si hi ha algú que vol fer objecció. Doncs, si toca pagar és això, es desgrava la quantitat, s'ingressa a una entitat i amb la declaració de la renda s'adjunta el rebut conforme aquesta quantitat ha estat ingressada. I llavors, juntament amb la declaració, s'adjunta una instància, un escrit dient que aquesta persona és subjectora fiscal i que ha ingressat una quantitat que correspon al tant per cent o a una quantitat fixa a tal entitat. I també el que nosaltres fem és en aquesta instància demanar que el pròxim any hi hagi una casella on estigui contemplada aquesta opció. Si a una persona el que li toca és cobrar, o sigui, rebre diners d'Hisenda, també es fa la declaració i es dedueix aquesta quantitat i vol dir que a més del que en principi t'hauria de retornar a Hisenda t'ha de retornar un tant per cent més. També igualment s'ingressa aquesta quantitat a una entitat, s'adjunta el rebut i llavors demanes el que et toca i a més la quantitat que tu ja has ingressat a l'entitat. Una cosa és dir que nosaltres recomanem aquí, a Tarragona, fer la quota fixa perquè així, diguéssim, tots i totes arrisquem els mateixos diners, no? Perquè alguna vegada havia passat que un igual tenia més ingressos i els diners que desviava de declaració igual eren 15.000 pessetes, llavors era la gent que normalment hi anava a fer les multes i la multa era molt forta, no? I llavors el criteri que tenim és això, tothom agafar 5.000 peles, donar-les i arriscar, diguéssim, no, en aquest sentit els mateixos diners. Vosaltres sabeu, encara que bé heu dit que no és una cosa encara legal, sabeu si hi ha un número determinat de gent que ho està fent? Si hi ha molta gent que s'ha engrescat amb aquest tema i ho fa, o és encara... El que passa que les dades que tenim són de la gent que a més de fer l'assemblea envia les seves dades a l'assemblea d'objectors que hi ha a Barcelona, o sigui que fa el cens i ens consta que hi ha molta gent que ho fa a nivell individual i no està contactada, o sigui que és una altra cosa important que tota la gent que vulgui fer objecció doncs intenti contactar amb aquesta assemblea. Llavors, si dades pel damunt sembla, aquí a Tarragona, província, censades hi ha unes 40 persones i a tota Catalunya 200 persones. Censades, o sigui que pot haver molta gent que ni tan sols coneguem. Podríeu, si cas, afegir, si voleu alguna cosa més, algun telèfon de contacte, si hi ha algú que li interessa el tema i no s'ha acabat d'aclarir, encara que la Pili ho ha explicat molt bé, la forma en què ho podria fer, si voldria connectar amb vosaltres o per qualsevol pregunta que tingui o qualsevol dubte, el podeu ara donar o dir on us trobeu o el que vulgueu. El telèfon seria el 34 14 73 34 14 73 i l'horari on es pot atendre personalment és els dimecres i divendres de 6 a 8, tot i que hi ha un contestador i si no també es pot ficar contacte. I una altra cosa que volíem dir és que aquest any la proposta és que es destini al Centre d'Acollida d'Immigrants de Tarragona, que depèn de la Comissió Diocesana d'Immigració, i a la construcció d'una petita granja a Tola, una regió de Nicaragua, que també estan necessitats de diners i són els dos projectes que recomanem. Doncs ja ho sabeu, tots els que vulgueu fer objecció fiscal us queda encara bastant de temps perquè les declaracions acaben de començar la setmana passada i teniu per davant la possibilitat de pensar i decidir-vos per fer-vos objectors fiscals. Voleu dir alguna cosa més o ja ho heu dit quasi tot? No, una cosa és això, que a vegades l'objecció fiscal queda com una campanya de la renda i fa un grupet determinat de gent que el que ens agrada és que la gent que està a les ONGs, que la gent que és insumisa, objectora, ho tingués com algo habitual, no? I fos una part més de la seva militància pacifista.
muchas veces me alejo rápido del último fuego. Cierro los ojos a lo que sea asqueroso. Le doy la espalda a problemas que conozco. Así parezco más inteligente, así parezco más eficiente, pero me queman en la espalda las penas. Cuanto más corro, más caigo en la tierra. Hace tiempo que vomito con fuerza, sangres, flores, excusas y pestes. Así parezco menos persona, así parezco cualquier otra cosa. Y es que el que huye de su propia persona llegará lejos, pues nada le pesa. Y cuando pare y mire que transporta, verá el vacío que genera la gloria. Y así parece que al final del camino solo le queda su carne fofa. Quizás se ría pensando en los días en que vació todo su cerebro, pues lo que más pesa del equipaje es transportar solidaria conciencia. Y así parecen menos personas, y así parecen cualquier otra cosa. Bueno, ja ho sabeu, perquè torna a sortir als diaris i torna a sortir a la televisió. Durant un temps ha estat apartada dels diaris i de la televisió. Semblava que a Bòsnia-Hercegovina, a Croàcia, la guerra havia desaparegut, però no ens enganyem. Durant tot aquest temps ha continuat havent guerra, ha continuat havent morts, ferits, desplaçats i totes menes de desgràcies. Tot va començar des d'un punt de vista de relat ràpid dels fets. Croàcia la setmana passada va atacar l'Eslovènia Occidental, que era una zona de Croàcia que estava baix l'ocupació de Sèrbia. Com a represàlia, els radicals serbis van bombardejar la capital mateix de Croàcia, Zagreb, amb el qual va haver 7 morts i més de 100 i pico ferits. A continuació se va bombardejar Sarajevo i Tuzla amb morters de 120 mil·límetres amb un radi de més de 20 quilòmetres, és a dir, fora de la zona de seguretat que s'havia decretat des del Consell de Seguretat de Nacions Unides. Una vegada més, Nacions Unides no va complir amb la seva advertència que no es podia bombardejar des de la zona d'exclusió. Van haver 9 morts i més de 10 ferits. Alexander Ivankov, que és portaveu de les Nacions Unides, ha reconegut la seva total incapacitat per defensar a la població civil de l'artilleria sèrbia. Tornem a estar, i el que hem dit aquí 1000 vegades, el que mal comença, mal continua i mal acaba. Malauradament, la guerra de Bòsnia, que va a convertir-se en el 4è any de guerra, es pot anar a convertir en una guerra oblidada. No volem, des d'aquest programa i des d'altres llocs, que sigui així. Tenim que continuar defensant que hi ha una guerra d'agressió per part dels serbis. Hi ha una guerra d'agressió també per part de l'exèrcit croat. Per tant, la resposta perquè no s'acabi, perquè no s'olvidi aquesta guerra, és una mica el que va vindre a dir Belkina Hadžić, que és una dona vinguda de Sarajevo que està aquests dies a Barcelona. Ella va dir: si alguien puede ayudar, que nos ayude, pero si no, que nos dejen defender con nuestras armas. Senzillament així. Estan totalment decebuts de la comunitat internacional el que ha estat fent. Durant aquests 4 mesos que ha hagut de pau, d'armistís entre cometes, la comunitat internacional, els diplomàtics, els polítics han fet ben poca cosa. Ella, i ho torno a repetir, diu: si alguien puede ayudarnos, que nos ayuden, pero si no, que nos dejen defender lo nuestro con las armas.
Així de simple i així de clar. Belkisa Hatzig és la presidenta de l'Assemblea de la Unió de Dones de Bòsnia i Hercegovina, que recull un total de 50 organitzacions de base. I va vindre a Barcelona, està a Barcelona aquests dies, i el que ha explicat és que les dones han sigut les que han portat la part més greu, la part dura d'aconseguir que la vida civil a la República de Bòsnia i Hercegovina continués endavant. L'ensenyament, la salut i la part administrativa. I el que vol és recordar que la societat civil és la que està sofrint realment la guerra a Bòsnia i Hercegovina. Va donar una conferència amb un títol molt explícit. Les mujeres de Bòsnia i Hercegovina griten «Aún hay guerra». Aquest és el gran tema, que no es pot oblidar la guerra de Bòsnia i Hercegovina. Ara el Martí ens explicarà que encara li queda una xerrada, una conferència que té que donar a la Belkisa i tenim tots encara l'oportunitat, perquè em penso, si no m'equivoco molt, que és demà mateix, Sí. I ens explica'ns una mica de què parlarà i on. Sí, aquest cicle de xerrades que han organitzat conjuntament diverses ONGs, entre elles Música per la Pau de Barcelona, i també hi ha col·laborat l'Institut Català de la Dona, han organitzat, dic, un cicle de xerrades sobre la situació de la dona a Bòsnia. Van convidar diverses dones bosnianes, però només la que ens ha dit el Pep Anton ha pogut venir de Bòsnia, l'han deixat sortir. Durant aquests dies doncs, ens parlen sobre la situació de la dona al llarg de la guerra, el conflicte de Bòsnia. Ha fet dues xerrades ja, crec que en va fer una abans d'ahir, avui feia la segona, i demà fa l'última. També hi ha refugiades bosnianes que viuen a la zona de Catalunya, que també han participat en les xerrades. I a la de demà també hi participarà José María Mendiluza, que com sabeu va ser el cap de l'ACNUR a Bòsnia els primers anys de la guerra i que va ser molt crític amb el comportament de les Nacions Unides i dels països occidentals respecte al conflicte. Demà ell també hi serà, també participarà en la xerrada, en l'última xerrada. I pel que sé, després de la xerrada també es farà un sopar a l'estil bosnià, que prepararan les refugiades d'aquí. Per la gent que pugueu estar interessats a anar-hi, jo recomano, jo miraré d'anar-hi. Aquestes xerrades es fan, la de demà, la que queda, també es fa a l'Ateneu de Barcelona, al carrer Canuda número 6. I comença a 7:15 del vespre. Pel que sé, doncs, després de la xerrada, allà mateix doncs, es farà una mica de festa sopar amb menjar típic d'allà. Bueno, pues em penso que la informació ha estat prou bona i si us voleu interessar realment per el que continua passant a Bòsnia i Hercegovina, podeu anar demà amb aquesta xerrada. Acabarem avui perquè avui sí que ens han dit que tenim que acabar matemàticament amb les paraules de Belkisa Hatzig. La euforia solidaria de la que hicieron gala los países europeos durante los primeros años de guerra se va apagando paulatinamente, al igual que se apagan las concentraciones en favor del final de la guerra. Y tornaré a dir, per tercera vegada, si alguien puede ayudarnos, que nos ayude, pero si no, que nos dejen defender lo nuestro con las armas. Con su ritual de acero, sus grandes chimeneas, sus sabios clandestinos, su canto de sirenas, sus cielos de neón, sus ventas navideñas, su culto de Dios Padre y de las charreteras, con sus llaves del reino, el norte es quien ordena.